President, presidenta, autoritats, amics i amigues, benvolguts tots. Gràcies. En nom de la família, rebem la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya amb el mateix agraïment i humilitat amb què ho faria la Muriel. Gràcies, Andreu, per la glosa. La mare et tenia molta estima i una gran admiració. És un honor. Recull la medalla el meu fill, el net de la Muriel, i sé que en Max serà un bon vetllador de la medalla. Tanmateix, volem compartir aquesta medalla amb tots aquells que heu acompanyat a la Muriel al llarg del seu viatge, tant en la seva trajectòria professional com en la personal. Molts sou avui aquí. En concret, voldria compartir la medalla amb els 3 presidents que han flanquejat la Muriel a Òmnium: Jordi Porta, Quim Torra, Jordi Cuixart. I també amb l'equip i les juntes d'Òmnium. La Muriel es sabia rodejar de molt bona gent i tota la família d'Òmnium veu fer molt feliç a la Muriel. I com que la medalla és a títol pòstum, ens permetem també dedicar-la. I ens agradaria dedicar la medalla a 2 grups en particular, que crec que la Muriel hagués estat d'acord. I si no hi està d'acord, massa tard, ja ens perdonarà. Primer de tot, voldríem dedicar-la a la gent jove, que és per ells i amb ells que la Muriel lluitava per construir un futur millor. I després als artistes, als creadors, que són els guies de l'imaginari i els que fan créixer la nostra cultura. Perquè tot i ser un economista de cap a peus, molta de la feina de la Muriel, i sobretot últimament, va ser per la cultura. També he de confessar que sempre que puc defenso els artistes, i així, doncs, avui aprofitaré. Però primer, volem compartir la medalla amb els joves catalans i catalanes, de totes religions, races i creences. Aquesta medalla també és vostra. La Muriel sempre es va rodejar de gent jove, des dels estudiants fins a molts que potser veient-la com una àvia se li acostaven a parlar i explicar-li coses i fer-se selfies amb ella. I la Muriel ho vivia com un glob d'energia nova i clara. No va deixar mai de voler aprendre, cada dia una mica més. La Muriel va escriure: dedicar-se a aprendre i a ensenyar, 2 activitats tan estretament lligades que en francès són una mateixa paraula: apprendre. Serveix per totes 2 coses. Vol dir ser optimista i viure en l'esperança d'un futur que anem millorant. Penso que la medalla representa les virtuts que la mare ens va inculcar a mi i al seu net Max i que ara volem compartir amb les joves generacions. La Muriel ens va ensenyar a ser persones fetes de bons materials, com ella ens deia. I d'aquestes virtuts en voldria destacar 3. Primer, la integritat. La Muriel posava la mirada lluny, lluitava pel que ella creia que era just i actuava en conseqüència. Et deia les coses clares i tot i tenir dons diplomàtics també et podies emportar algun xasco. Però podies estar segur que el que et deia era el que pensava. Era com era, autèntica i sincera, íntegra. 2. L'amor. Un amor incondicional als seus amics, col·legues i als seus ideals. Per la Muriel, els amics eren molt importants i això ja ens ho havia ensenyat el nostre avi. Els amics són família. Amor als seus col·legues. Tenia sempre present la importància del treball en equip, a la universitat i també a Òmnium. Jo sóc la cara visible, però hi ha un equip boníssim a darrere, ens deia sovint. Estimava i defensava els seus ideals, tenia les coses clares, però sempre estava oberta a escoltar idees noves i diferents. L'amor als ideals no era sinònim d'obstinació. Ella considerava canviar d'opinió com un signe d'intel·ligència. I 3, l'altruisme, el servei als altres, o com ella ens deia molt sovint, ser feliç fent feliç als altres.
La mare va donar hores i hores i dies de la seva vida al treball voluntari. Donava classes a la universitat, sí, però fins als últims anys també trobava temps per donar classes a grups de gent jove, grups de gent jubilada, grups d'immigrants, i li aportava gran satisfacció. Va donar temps a institucions com la Fundació Jaume Bofill, l'Ateneu Barcelonès i Òmnium Cultural. Tant si era per millorar la vida d'una persona com per millorar la societat, la Muriel ens ensenyava que per ser més feliços era precís fer petits actes de generositat. Penso que aquestes tres qualitats, la integritat, l'amor i l'altruisme, són la raó per la qual rep avui aquest honor. I doncs, compartint la medalla amb els joves, compartim també aquestes virtuts. Com he mencionat abans, també vull dedicar la medalla als artistes. Aprofito que som en aquest magnífic Palau de la Generalitat perquè només cal mirar al nostre voltant per entendre la importància de l'art i de la cultura. Dediquem, doncs, la medalla als creadors, músics, poetes, actors, escriptors, ballarins, cineastes, pintors, arquitectes, joiers, cuiners, escultors, videoartistes. El ventall és gran. I també aquells que contribueixen a la cultura, produint, promovent, col·laborant, exportant i, en definitiva, eixamplant. M'agrada citar un autor africà de Kènia, Wat Yongo, que diu, i cito, «La cultura no és una cosa extra, diguem-ne com un sisè dit a la mà humana. Es diu amb encert que la cultura és per la societat el mateix que una flor és per una planta. El que és important de la flor no és només la seva bellesa. La flor és la que conté les llavors per les noves plantes, la que garanteix el futur d'aquella espècie. Com diu Wat Yongo, la cultura és important, és l'actiu que dinamitza, que ens dona identitat. Doncs la medalla també va per vosaltres, els artistes, els creadors, perquè ens seguiu obrint el camí de la imaginació i cuideu de la llavor. Penso que la feina de la mare al capdavant d'Òmnium Cultural va ser això, cuidar la llavor i propagar-la i divulgar-la. I ara que som a les portes de la Diada i a la proclamació de la República Catalana, que l'exemple de la Muriel ens serveixi per recordar que no hi ha país millor si no és treballant, també per al present i el futur dels més joves i els artistes que fan germinar la llavor. Per acabar, només volia compartir amb vosaltres una imatge de la Muriel que m'ha vingut durant aquests darrers mesos de dol. Jo veig la Muriel com una divulgadora, connectant i facilitant coneixement i idees. Primer com a mestra, educadora, a les aules de la universitat, i va ser feliç a la universitat, molt feliç. Estimava els estudiants i els seus companys i donava cursos de voluntària. També com a economista, col·laborant a la ràdio, mitjans de comunicació, explicant-nos economia als que no en sabem. Sabia resumir i comunicar idees complexes en petites càpsules fàcils de comprendre. I ho feia sense paternalisme, no et feia sentir estúpid. I els últims anys, a Òmnium, divulgadora d'un gran projecte cultural i social, un projecte apassionant i intrèpid, amb molts estires i arronses, que ella deia, però que sabia navegar i sovint conduir, escoltant, agafant d'aquí i d'allà, i després fent un resum serè, explicant-se amb claredat, amb una claredat nítida, sense embuts, enraonant, com deia ella mateixa. Tenia una gran capacitat de focalitzar la seva energia en l'objectiu final, sense deixar-se emportar per cap giragonsa, una paraula també molt seva. Jo veig la Muriel com un connector, o millor encara, com un prisma, que recull un gran ventall de colors per un costat i els transforma o els cristal·litza en un raig de llum únic i clar. La Muriel va marcar un camí i ens deixa la seva llum, nítida i blanca. La seguim. Moltes gràcies.
Porta.